Som a l'empresa La Farga, de les Masies de Voltregà, una de les 4 finalistes del Dia de l'Empresa. Hola Magí, benvingut a La Farga. Què és La Farga? La Farga és una companyia de 215 anys d'història i que treballem principalment al coure. Per nosaltres el propòsit és maximitzar l'ús del material reciclat de coure i el desenvolupament de tecnologies que ho fan possible. I el que hem d'aconseguir és que un cop perd la seva vida útil el puguem tornar a introduir al sistema i això és on nosaltres aportem valor. Quines mesures socials teniu per la plantilla? Per nosaltres, la nostra gent és la clau. Com a indústria, hem de fomentar moltíssim les accions que estan molt relacionades amb la seguretat. Tot i així, no ens quedem aquí. Fem mesures de seguretat, de benestar i de conciliació. Inca, quantes dones teniu en càrrecs directius? Estem en una indústria metal·lúrgica i això aporta un punt més de complexitat. Tot i així, nosaltres tenim plans de treball per anar incorporant cada vegada més la dona amb més presència. Teniu alguna fundació? Nosaltres l'any 2004 vam crear la Fundació de La Farga, que és una fundació amb la missió des de 3 àmbits, el social, el cultural i l'educatiu. I des de l'àmbit cultural estem a la casa del coure, i per tant hem creat un museu que és un tribut en aquest metall que ens ha donat vida. Veneu el vostre producte a l'exterior? Som referents mundials en tecnologia de refinatge del coure. I ho som des de la patent que vam fer als anys 80, que això ens ha donat molta visibilitat arreu del món. I el 45% de les nostres vendes són a nivell internacional. Si tenim en compte que els nostres clients nacionals també exporten, aquest valor puja fins al 75%. Com treballeu la innovació? Per nosaltres la innovació forma part del nostre ADN i nosaltres posem la innovació al servei de la sostenibilitat i apliquem la innovació a tots els processos, tant als industrials com als operatius, com a la manera de fer, com a la manera de relacionar-nos. Per què creus que la vostra empresa genera valor compartit? Una empresa amb aquesta trajectòria, per definició, vol dir que s'ha adaptat, que ha anat adequant-se a com ha anat evolucionant la societat. Nosaltres som una companyia que no només li donem importància al què, sinó també al com. L'impacte que tenim i com nosaltres interaccionem amb els diferents agents d'interès és una cosa que li donem molta importància.